Hola, em dic Sílvia, soc professora, tinc 55 anys i formo part de l'equip de veteranes de Rem Premià. La professió de mestra, de professora, és molt intensa, acabes molt capficat en moltes coses, no? Vaig començar a remar fa 3 anys, només amb la idea que fos un tema lúdic, però hi havia una fusió d'equips de veteranes i ens van dir si volíem participar-hi. I res, ens vam apuntar. Tots aquests 3 anys hem estat remant amb les veteranes en competició. És molt difícil portar un equip on totes són dones molt potents, cada una amb la seva personalitat, la seva manera de ser. Lluitem molt, som molt compromeses, no ens perdem cap entrenament. Hi ha gent que no ve a vegades, o equips que no ve, nosaltres sempre plogui, nevi. Som 8 bugadores, has d'anar una, has de coordinar a la perfecció perquè tot surti bé i aleshores no pot distreure, no puc estar pensant en res més. És una meditació esportiva. El que necessitem és gent que ens ajudi amb els petits detalls de cada dia, com rems que estiguin a punt, estrops que funcionin molt bé, que la bancada, si s'espatlla, tenir recanvis i tenir una miqueta més per poder fer les coses una miqueta millor, no? Intentar aconseguir una victòria en la categoria A, arribar a estar en una final i guanyar-ne una almenys. Això ens faria molta il·lusió.